Des d'Alternativa treballem amb els ODS de Justícia de Gènere, Acció Climàtica i Justícia i Institucions Sòlides. Per aconseguir aquests objectius, treballem en la defensa de drets dels pobles indígenes, especialment en el projecte Guatemala, on a partir dels impactes de les transnacionals ocasionen greus problemes de salut i alimentació a la població. Donem suport a l'alcaldia indígena en el procés d'organització comunitària, a les dones indígenes per al lideratge i la visibilització del seu paper en la defensa de drets i suport jurídic a defensors i defensores que estan criminalitzats per defensar els seus drets, com el cas també de la campanya Aigua és Vida, on us convidem a participar, que estem denunciant l'impacte de la hidroelèctrica Renace per part de l'empresa espanyola Acesa.